I les falles que al FEMotor s'inicien el cap de setmana més important del mes de febrer. En cosa de 48 hores se celebrarà la Crida a València, un acte emmarcat dins d'un superdiumenge faller. Montse Català. A la plaça de la Crida s'afanyen avui perquè estiga tot enllestit per a la celebració de diumenge. Este punt congregarà milers de falleres i fallers que donaran la benvinguda a les falles 2026. Però serà una jornada maratoniana que començarà 13 hores abans d'este moment de les Torres. La primera cita del dia discorrerà per este carrer de la Pau. A les 7 del matí, més de 2.000 persones amb 225.000 trons de vaca a les mans despertaran València per anunciar que les falles han arribat i que el dia promet. La música serà part imprescindible del menú del dia. A les 12 començarà l'entrada de bandes i els pasdobles envoltaran esta plaça. Serà, sens dubte, la millor banda sonora per esperar la mascleta de les 2 a càrrec de Pirotècnia Valenciana. I a les 8, el moment més esperat. Començarà amb foc, un espectacle previ als discursos amb protagonisme de la pólvora que posarà Maria José Lora de Cavaller FX. Serà la primera dona que dispare l'acte de la Crida. I a continuació, el guió habitual més desitjat, que les falleres majors de València, Carmen Prades i Marta Mercader, facin alçar els estandards i diguen que ja estem en falles.